Cada 30 anys coincideixen les festes quinquenals d'Ulldecona i Alcanar i el sexenni de Morella. Per tal de celebrar aquesta efemèride, aquest diumenge a la tarda es va celebrar una trobada de germanor a Ulldecona amb un acte de reconeixement als veïns nascuts i residents en aquestes poblacions. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, ha afirmat que amb aquesta trobada es volia posar en valor tot allò que uneix els tres municipis. Creiem que era un bon moment per posar en valor els llaços de germanor que ens unissin com a pobles, com a territori i sobretot l'esforç conjunt de tantíssima gent per fer que aquests llaços al final ens convertissin en un territori més pròsper, un territori en unes condicions de vida millor per als nostres veïns i veïnes. També l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, ha reclamat més reconeixement a les tres festes. Tan importants com altres festes que es produïssin als nostres territoris, al país, que tenen molta repercussió mediàtica i les nostres històricament n'han tingut molta menys. I en això volem reivindicar, no?, que s'eleve mediàticament tot el que estem fent als nostres tres pobles, que són pobles que en les seues festivitats tenen un reconeixement legalment al patrimoni cultural de cada comunitat autònoma i del país. Per la seva part, l'alcalde de Morella, Bernabé Sangüesa, ha defensat fugir de divisions i fronteres administratives en un territori de Cruïlla. De lluitar tots els pobles que estem prop de les fronteres en poder derribar aquestes fronteres, sobretot administratives, no? Ja que els veïns i veïnes estem tots units i tenim molt clar que el riu Sénia no és cap frontera, també ho han de tindre clar les administracions superiors i han de deixar de posar moltes vegades impediments en administratius, com pot ser, per exemple, en la sanitat, en problemes també d'emergències, etc. Hem de treballar tots conjuntament. Fins al proper 15 de setembre, Ulldecona celebrarà les festes quinquenals amb actes tan destacats com els balls de mantons.